se puja molt bé aquí. Se puja bé, es puja bé. Estenc la roba al cel obert amb ulleres de sol per no ensenyar les marques que encara porto dos llençols sense canviar que Benzai. Sempre fan olor de no, no, que no, jo no passo, no passo, em quedo aquí. Remeno aquell calaix vermell buscant un cigarret i només trobo entraves de cadascun d'aquests concerts que vam veure plegats i volem emmarcar el meu balcó. Ja amb un cartell tossut i estripat que com jo sembla no tenir més feina que seguir esperant. Pa, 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 per què no vés? Pa, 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 per què no vés? Televisió, premsa, gràfica. Aquí van reforçant. Va. Bona escena, sí senyor. El cul del moll. Porque no ves, porque
I tant. Banyamos i tot. Comença el tiat a xiular cabres. Evidentment, no. No em vagis a buscar. Diuen aigua corrent i jo em porto la gent que és bona. Entre l'asfalt d'un poblet de costa, un d'amagat l'espera darrere de l'església, mig tremolós aquell petó que tindrà gust a sal de mar i a nit plena d'estrelles. Un pèl suat sense llevar. Aquests dos senyors d'aquí Me volvió un puto trabajo con MONT-REDON. Va, torneo, que no faren de veritat. Home, escolta, fa... Has agafat tronada, també, no? No he fet el volant d'aquests aigües, d'aquestes pulles. Hòstia, la pedra... No l'he puc gravar? Torna-ho a fer! El meu xill, ja el sé!